Esto es. Encara que ens posin música, no anirem al ritme de la música, eh? Mira, ara els dos alhora, els dos alhora, aquí i enrere. Ben gran, ben gran, ben gran, els dos alhora. Eso es. Molt bé, molt bé, molt bé. Una mica més, una mica més. Preparat tothom? 3, 2, 1, ja! Vamos! Al final, pues, fiques una mica la teva imatge i arrastres una mica més de gent, perquè crec que la causa és important, la solidaritat és important, i més quan es fan coses a tot arreu, pues, sempre està bé, perquè sempre es necessita i que totes siguem, que tots anem a una. Pues igualmente, ¿no? Pero yo creo que es importante que todos participemos, que cada granito de arena que podamos aportar, pues se hará una montañita un poco más grande. Bueno, crec que sempre és bo col·laborar amb gent solidària, sobretot amb la Marató, que fa una feina molt ben feta, sobretot per la gent que té una degeneració de, bueno, negativa o moltes més. Pues la veritat que és molt bo, no?, participar-hi, reunir molta gent que sempre va bé ser solidari, i també que els altres també ho passen malament, així que intentar ajudar i fer el millor possible. Bueno, la versió és positiva. Crec que hem aconseguit aglutinar diversos col·lectius de Sant Cugat, els castellers, el club de rugby, després també gent externa que ha vingut a col·laborar de franc, evidentment, i bueno, el format que hem buscat que fos més que una cursa, una festa de tipus popular, doncs creiem que el resultat és positiu. Va fer per aquí. Molt bé, gràcies per haver vingut a tots. Moltes gràcies a tots. Estem molt contents amb tot el que hem recaudat i ara farem el sorteig. Molt esperat.